Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgó, avui des de Montbrió del Camp, per explicar que estem de celebració, perquè commemorem els 200 anys del naixement de Fructuós Canonge, que el tenim aquí darrere, que és una figura emblemàtica del poble que va ser un mag. Per parlar-ne, per una banda, m'acompanyen l'alcaldessa i consellera, bueno, consellera, és una Tarragona, regidora de Patrimoni de Montbrió, la Carmina Blay. Hola. Bona tarda. Hola, bona tarda. I per altra banda, la regidora, ara ho dic bé, de Cultura, la Montse Boqueras. Bona tarda. Bona tarda. Uns actes d'aquest 200 aniversari del naixement d'aquesta figura que començaran amb una gala de màgia. Com s'ha gestat tot això? Bé, això s'ha gestat perquè la figura de Fructuós Canonge, no, que per alguna part alguna gent de Montbrió doncs, ja era famós perquè fa anys se li va fer en carrer, també s'havia fet un llibre de la seva biografia i enguany celebràvem això, doncs, la setmana passada, va fer 200 anys que havia nascut i és un mag que se'l va anomenar el Merlí català, un mag que va néixer aquí a Montbrió però als 7 anys per motius familiars, ell i les seves germanes i els seus pares marxen cap a Barcelona per raons de feina i allí ell comença primer la seva carrera d'enllustrador de sabates, però llavors ja es converteix en un prestigitador o il·lusionista, una persona que va arribar a actuar davant de la realesa en el seu temps, va actuar per tota Europa, va actuar per Amèrica del Sud i va ser un mag que fins i tot avui en dia alguns mags que ara estan a primera línia ens diuen que per ells doncs, va ser un referent i el que volíem des de l'Ajuntament de Montbrió doncs, és això, donar-li aquest prestigi i fer que tothom el conegui, tant els nens com les persones joves, com els adults, tothom. Un mag no, que va actuar aquí a Catalunya, va actuar a Espanya, va actuar fora d'Espanya en una època, parlem de fa 200 anys, on no era habitual no, el voltar tant pel món i menys potser amb una art més desconeguda com és la màgia i que no tenim tant a l'ordre del dia. Sí, sí, i tant. Vull dir, ell, el que sabem que s'explica al llibre és que també quan venia aquí a Montbrió no, ja feia sortir caramels darrere les orelles dels nens, això ja ho trobaven, no? Fins i tot davant de la reina va poder parar, aturar els rellotges perquè marquessin l'hora que ell volia, un truc que avui en dia, si heu estat al Mago Pop, és, no vull fer spoiler, però juga amb els rellotges de totes les persones que estan al públic, qui diu que no s'hagi pogut inspirar no, amb alguna cosa del Fructuós, i sí, molt peculiar, molt avançat, ell deia que era un home de molta paraula, un home molt republicà, un home que ajudava molt a la gent amb necessitat, i es va anar ficant a tothom amb aquests trucs a la butxaca. Montse, aquesta gala de la màgia de dissabte, que també anirà precedida com d'aquesta inauguració oficial de l'any Fructuós Canonge, com anirà? Doncs mira, el dissabte primer començarem fent la presentació de l'any, que tot i amb això va començar ja el gener, que vam fer el calendari de tot el 2024 ja dedicat a la seva persona, i el dissabte doncs, presentarem un quadríptic que va fer la senyora Carme Puyol, i un geocaching que va fer l'Antonio García, que és un senyor d'aquí del poble, no? Que es dedica a aquest joc. I després doncs, sortiran, hi haurà l'actuació dels quatre mags aquests més representatius, que m'ho he de mirar com se diuen, el Pere Rafart, el Pau Martínez, el Joaquim Mates i el David Stromboli. Aquests són els que actuaran el dissabte. El diumenge començarem amb fent tallers pels nens, que hi ha dos grups d'edats, i després a la una del migdia aquí a la plaça hi haurà també una actuació que ells en diuen màgia de carrer, i a la tarda farem una màgia de prop, que la farem dins de l'Església del Carme, amb dues sessions i creiem que potser ja serà tot molt interessant i serà un cap de setmana complet de màgia per tot arreu. Ha de venir tothom a Montbrió, no? Aquí veure totes les coses que passaran, perquè la màgia al final sempre és una sorpresa. I entenc que això serà aquest cap de setmana, però clar, és l'any Fructuós Canonge. Llavors, estic convençuda que teniu també altres coses sí, pensades, sí. Altres coses sota la màniga, no? Sí, tenim coses així que estan mig embastades. Tenim un mag, que és un mag local, que és el Rubén, que es diu Magnebur, i ella doncs, ja ha fet el dia del calendari precisament, ja va fer ell la primera actuació,
i farem unes altres activitats. També posarem una placa al carrer Fructuós Canonja on explicarà una mica la seva biografia, no?, del Fructuós. Posarem la placa allí i altres activitats que anirem fent durant l'any. Per la festa major vindrà el Maglari i bueno, intentarem que la cosa duri tot l'any. I Carmina, ja per anar tancant, quina és la importància, no, d'abanderar-se d'aquells personatges montbrionencs perquè la gent de Montbrió i de fora Montbrió doncs, els conegui? Bé, jo crec que principalment és una mica de posar el poble al món, no? El fet de tenir personatges il·lustres, personatges que fins i tot els mags que comentava la Montse, no?, que vindran el dissabte, doncs algun d'ells ha estat a Got Talent, que això fa, no?, també que el fet de tenir un personatge que avui tu el puguis enxarxar amb personatges mediàtics també fa que una mica Montbrió es posi també en el mapa, no només de la màgia, sinó una mica de l'il·lusionisme i per Nantos ens serveix per això, per fer promoció local, no només del mag i de la màgia, sinó també del que és el nostre poble, perquè la gent podrà venir, doncs, podran tastar els nostres productes, podran passejar, una miqueta doncs, la promoció turística. Montbrió del Camp que ens anirà sorprenent durant tot aquest 2024, aquest any Fructuós Canonja, que estarà ple de màgia, d'altres coses també, però sobretot de màgia. Moltíssimes gràcies doncs, a la Carmina Blai, l'alcaldessa i regidora de Patrimoni d'aquí de Montbrió i per altra banda a la regidora de Cultura de Montse Boqueres. Segur que ens trobarem ben aviat per continuar parlant d'aquest mag il·lustre, del Merlí català, que li deien, però fins llavors, moltíssimes gràcies i ens veurem a la propera Furgó. Adeu! Gràcies, adeu!